Plaça Espanyola, al barri de la Torrassa, 11 del matí. Haciendo fotos ya. La vida está aquí. Va a fer el making of a diferents hores. Faré una mica Mira, comprado en una plaza de Buenos Aires. Ahora també és un verd que podeu portar menjar i tal. Sí, el pica-pica, no? Pica-pica. Això pot estar bé. Companys del mercat, intercanvi de Bellvitge. Hola. Bueno, a veure què surt. Anirem filmant a diferents horetes i farem un tall. La Carme Torra acaba d'aparèixer pel mercat. Què et sembla això? Estem començant, Bona idea, em sembla. Havies estat a algun mercat d'intercanvi algun cop? No, la veritat és que no. Saps que és el quart mercat que es fa aquí al barri de la Torrassa? No, és bona idea, Mai és tard, no?, per veure'l. Clar que no. De moment hi ha poqueta gent, perquè això acaba de començar, estava programat per les 11, i va arribar el personal i deixant les seves coses a les tauletes. Hi ha uns companys també de l'Assemblea d'Aturats de Barcelona que venen a intercanviar informació. No ho sé, si la pago t'ho dic. Plaça Espanyola, la Torrassa, mercat d'intercanvi, 12 del migdia. Aquí els companys i companyes de l'Assemblea de Treballadors i Treballadores a l'Atur de Barcelona i l'Hospitalet han deixat aquí una informació. Jesús, que heu vingut, no? Com? Heu vingut aquí a deixar informació vostra? Sí. Què ens voleu explicar? Estem aquí al mercat d'intercanvi, intercanviant les opinions i bueno, la recollida de signatures del transport públic i persones aturades i bueno, que la penya es vegi, no? Esteu participant al mercat d'intercanvi, intercanviant informació? Sí, per intercanviar informació i objectes i no sé, Molt bé. Estupendo. Estem a la plaça Espanyola, mercat d'intercanvi, ara parlem amb la Carla de la XIC. Hola, mira. Explica'ns alguna coseta més d'aquest quart mercat d'intercanvi a la Torrassa. Quart mercat. Doncs, quan hem arribat aquí, hem posat les taules, les cadires, els més matiners, i res, a veure si aguanta el dia, perquè la cosa està una mica així. Però bueno, hi ha molta gent, hi ha ambientillos. La gent com respon a això d'intercanvi sense diners? Molt bé, molt bé. De moment, la cosa està anant força bé, porta cosetes, s'ha intercanviat. Ole. ¿Las pilas? Voy a hacer una. Yo tendría que tindre continuïtat. El què? El mercat aquí. Intercanvi. És el quart mercat que es fa, per això? Que és el quart mercat que es fa. Jo, mira, és la primera vegada que m'he enterat. L'any passat me'n vaig anar a Gràcia. I algú vaig intercanviar, però... No. Doncs ja farem perquè tingui continuïtat. Sí. No, jo inclús el Bonal, el de comerç, l'oferiré i li diré això en diferents barris, no sempre aquí, o un cop al mes o cada 2 mesos, perquè passa això. Jo tinc pongos per posar una botiga, pongos i no pongos, perquè de fet hi ha de més nou. Tinc un rellotge de pèndol i no. Molt bé, farem arribar el seu missatge. Albert, què has vist que t'agradi? ¿Casi? Toma, mira. De verdad, señora. Es muy bueno el libro, ¿eh? Sí que sí, lo parece. Ah, es el mismo. Es el mismo, no vale. Pero
Sí? Molt bé, enhorabona. Muy bien, ¿eh? Muy bien. Intercanviant art